Xbox. I llavors li vaig dir en Jimmy, pot ser que jo hagi suspès, però jo no vaig encadirar les rodes com tu. Oh, vaja, perdona, mavi. No pateixis, mama. De seguida se li va del cap. No, fill meu, no estic trista pel que li acabes de dir a l'avi. Mireu, el que passa és que... Vinga, a jugar! Papa, és el papa! És una rata! A veure si ens hi fixem millor, eh? És vegetariana. És una rata que només menja fruita. Ah, com el papa quan tenia aquella mani i es volia aprimar i... Què has dit? Escolta, no s'hi val a parlar. Perdona, ha sigut sense voler, eh? És una rata cuinada. Mengem carn de rata des de fa molts mesos. Vaja, i jo que creia que era gallindi. Però per què? Ens ha trucat una dona amb pilotes. No, al contrari. Algú d'aquesta casa truca una dona amb pilotes. Ens pots donar una altra pista, eh? Una altra pista? Una altra? Ens hem arruïnat perquè algú d'aquesta casa truca nit i dia una línia calenta. Però qui pot gastar-se tants diners en això, eh? Eh? Què dius que dus posant, nena? No et sento bé. M'ho pots tornar a repetir, sisplau, guapa? Una rata! Ja ho tinc, ja ho sé! Estem arruïnats perquè l'avi truca tot el dia a línies eròtiques i al final ens embarguen la casa per poder-hi fer un camp de golf. És correcte? Sí!